Ei, hola, bon dia. Tu, una cosa, la gent és tonta o què passa? És que no ho entenc, de veritat, de veritat. O sigui, l'única oportunitat que tens de fer alguna cosa en aquesta vida i va i dius, tu no, aquest nen pot ser una amenaça, Sí, ha sortit de dins d'un tità, no sé què. Tu, que sí, és com una prova del que pot arribar a fer la por. Però cal, o sigui, ja em pensa tu una mica, vull dir, és una molt bona oportunitat de guanyar una mica d'avantatge contra els titans, saps? Que, o sigui, li veus la cara del general aquell que dius, nano, estàs bé? Vull dir, si el mates continuaràs visquent d'aquesta manera, saps? I l'Eren està ben perdut, vull dir, es pensa que ha sigut un somni i no sap què està fent allà. Si sapigués el que ha fet. I jo també, al principi em pensava que havia sigut tot un somni i em pensava, cago en dena, què està passant? Però no, o sigui, el que ha passat de veritat i ens expliquen una mica com ha anat tot, o sigui que les xeringues han tingut un paper important, però encara hi ha misteri, jo crec, I el moment estrella de l'episodi d'avui ha sigut en Hans, orgullós dels seus nens, dient segur que estan vius. Hans és el millor, és el millor. I a veure què passa a l'episodi següent, perquè han aconseguit protegir-se, s'ha convertit en tità ràpid, però, clar, ara només queda l'esquelet. Iam què fan. Vinga, fins demà. I el moment...